Aiguasol neix al voltant del 98, quan uns quants estudiants de la UPC decideixen que volen muntar una empresa que es dediqui a temes d'energies renovables principalment. La missió d'Aiguasol és treballar per la descarbonització. La idea és millorar la circularitat i reduir la petjada ambiental amb els projectes que nosaltres fem. Què fa Aiguasol? Doncs principalment oferir serveis de consultoria energètica. Consultoria energètica en l'àmbit de l'edificació, en l'àmbit de la planificació urbanística, en l'àmbit de la indústria, en sistemes energètics com a tal, plantes de producció termosolar. Ara darrerament ha impulsat tot un servei al voltant de les comunitats energètiques. Deixen la universitat i creen Aiguasol. Segurament perquè encaixava amb els seus plantejaments, però també perquè a nivell de mecanismes, estructura, la cooperativa va ser al final la forma jurídica que es va triar en aquell moment. Després, durant la resta d'anys, ens hem sentit còmodes amb aquesta estructura i l'hem continuat mantenint i s'ajusta bastant a això, als nostres valors, a la nostra manera de treballar. És una organització com molt més horitzontal, on es valoren molt més les opinions de tothom, no està tan jerarquitzat ni tan estipulat, sinó que tothom té el seu paper i tothom forma part d'aquest grup i tot és important i tots som importants. A Aiguasol en aquests moments hi ha 6 socis treballadors, tenim un soci col·laborador i a part ara n'hi ha 2 de socis en proves. Fins ara hem estat relativament petits, al voltant de 20-25 persones. Si ens plantegem créixer, com fer-ho i com mantenir l'estructura i la filosofia original serà un repte. I després també, a mesura que han anat passant els anys, la gent també s'ha anat fent gran i en breu començarem també a trobar-nos amb la situació i haver de fer front amb què passarà amb la gent un cop que comença a jubilar-se o a marxar d'Aiguasol. El fet de federar-nos implicava una mica seguir en aquesta línia de l'economia social i solidària i de la forma jurídica que teníem i enfortir-nos totes una mica i per això tenim aquesta federació, perquè apreti cap a aquells camps on nosaltres no arribem, perquè ens doni un suport formatiu, un suport d'assessoria i pugui canalitzar totes aquestes energies, petites energies que hi ha en el sector i faci una forta pressió allà on cal. Com a reptes, potser a nivell de sector, en ser un sector que últimament està sent molt estratègic, és important no deixar-nos a nivell d'empresa arrossegar i mantenir-nos dins dels nostres valors per anar fent incidència dins del sector però de forma justa i posant-nos al centre com a persones. I a nivell d'empresa, infinitat de reptes, que no perdem mai la visió que les persones hem d'estar al centre, que la feina que fem que sigui perquè ens agrada i no perquè estigui imposada, moltes coses a tenir en compte i a seguir treballant.